marxar-me d'aquí sense dir-ho en català, ja que tenia aquest poema preciós en català, perquè tothom entenguem què ens està passant, que moltes coses ens passen molt... Ara veureu. Tots pensaments pensats en un instant, i si tu vols els pots palpar i atrapar. A cau d'orella l'estiu xiu-xiueja signes rúnics que l'herba es dedica a trenar. El que queda d'estiu, uns 40 dies i escaig. Com anys, viscuts com un somni, somiats, atravessant rius i pedres. La vida és com aquell corrent. Ja no m'esperis, segurament. Al juliol són volàtils els dies, accelerats i silenciats fins dir semiveritats. Juliol, intensament perfumat de pruners, matricàries, i a l'atzar fa rodar les blanquilles des de la solana directament al paradís. Dies, orenetes llampegants, volen. No esperis pas. Tan de pressa, tot pensat i repensat, mig estiu com mig dia. Misteriosos mots, el cel ens xiu-xiueja i s'ennuvola. No estimis pas. Gràcies. Gràcies, Bàrbara. Una mica al cap, Doncs gràcies a tu per finalitzar amb aquestes paraules, per tant, missatge que acabeu de gaudir de l'estiu.